Aquest any, a Mataró, estem d'aniversari. Fa 40 anys que la nit del 25 de juliol tenim un ritual, i és comptar fins a 15 a ritme del Bequetero amb la família Robafaves. Per això, aquest any ho gaudirem més al màxim. Prepareu barret i mocador, que en res comença l'escapada.